La Guàrdia Urbana està formant aquests agents cívics per començar a actuar aquest cap de setmana a la zona del Triangle Lúdic, al parc i la llacuna del Poblenou. Són un dels eixos que vertebren el pla d'actuació integral que l'Ajuntament ha preparat per millorar la convivència entre els veïns del barri i els diversos locals d'oci nocturn que hi ha a la zona. Per realment fer que tots puguem conviure els uns amb els altres, hem de posar-hi aquest plus de conscienciació, aquest plus de cultura, en el fons, que és el que pretenem fer ara. En total, 14 agents actuaran coordinats per tècnics municipals de dijous a dissabte, des de la mitjanit i fins a 6:45 de la matinada. Aquests col·laboradors estan contractats per 18 establiments nocturns que s'han adherit al pla, una iniciativa mixta público-privada pionera a la ciutat. I la seva finalitat, evidentment, no és la d'actuar com un cos policial, perquè no ho són, ni tenen competències al carrer per actuar com a policia, ni com a vigilants de seguretat, i la seva feina és informar. Una altra de les línies d'actuació és una campanya informativa i el reforç de les brigades de neteja nocturna. També es faran setmanalment trucades als veïns de la zona per analitzar l'evolució de les accions que s'estan executant. El nou pla s'assuma a les intervencions intensives que ha fet l'Ajuntament en aquesta àrea lúdica des del 2012 i que han servit per reduir en més d'un 50% el nombre de trucades per molèsties que rep la Guàrdia Urbana. El govern reforça encara més una de les prioritats del mandat, garantir el benestar de les persones a la ciutat.